El Club Egara continua escalant posicions a la classificació a la divisió d'honor femenina i la seva última victòria aquest diumenge per 0-2 amb el júnior permet a les del Pla del Bonaire pujar fins al quart lloc. El partit ha estat molt igualat i la clau del triomf ha recaigut en l'encert de cara a porteria. Les santcugatenques han disposat de fins a 6 penals corners, però la falta de punteria i Mariona Giravent han evitat els gols visitants. L'Egara ha ofert molt poc en atac i el descans ha arribat amb empat a 0. A la represa, el júnior ha disposat d'una ocasió immillorable per avançar-se en el marcador, però la portera ratllada ha aturat un stroke. I del possible gol visitant s'ha passat tot seguit a l'1-0. Ha estat en un ràpid contracop culminat per Maria Tost en els darrers minuts del tercer quart. La sentència ha arribat en l'estic de Carola Salvatella, que ha sabut punxar perfectament una centrada des de la banda esquerra. La verdad es que dos puntos muy importantes. No creo que ha sido un partido especialmente bonito, pero hemos tenido que currar mucho y trabajar mucho para sacar la victoria. Entonces estoy muy contento que hemos demostrado que sabemos ganar partidos de formas diferentes. La semana pasada creo que jugamos muy bien, muy bonito, y esta semana lo hemos currado bastante, hemos hecho el trabajo defensivo bien y hemos sacado aprovechar las ocasiones que hemos tenido. Per la seva banda, l'Atlètic no ha passat de l'empat a 2 al camp del Cué, la Universitat de Sevilla, i continua ocupant llocs de descens. Ponte la bien la mochila.